No, estem jugant en català avui, joves? En català. Clar, home. Avui toca català. Aquí? I si li poses una al costat de la T, al davant de la T, què tindràs? Un tauró, molt bé. Molt bé, senyoreta, molt bé. Molt bé, acaba de trobar aquesta mula i ara la E davant de tot. Molt bé, molt bé. Hem posat la paraula emular, molt bé. Les lletres serveixen per moltes coses, sobretot per arribar al cim, això és important.